Ja sé que aquella noia amb qui ara estàs és la més acceptada per als teus amics i tal. Em pregunto com serà. Segur que està molt bona, perquè recordo quan et deien que podies tenir a qualsevol. I sapiguent que són uns bulis tots ells i uns fiolets de merda, segur que et van ficar en el coco que això és l'únic que val la pena. Digue'm, ella està bona? És per això que no et busquen baralla? Què més et dona ella? Et dona la conversa que volies? És simpàtica i agradable? Sap cuinar i et cuidar? Et dona petons i t'estima? És de les que sense li et deixen? Tant de bo m'haguessis defensat, però en comptes d'això em vas rebutjar. No vas voler tenir-me al teu costat i vas deixar que a sobre ells em ferissin, a pesar de que tu ja sabies lo molt que jo t'importava. Vas deixar que ells es fiquessin enmig, perquè a aquelles altres sí les vas defensar. Per què vas deixar el meu cor trencat? Si al cap i a la fi solament et vaig donar amor. Està bé, la meva edat ho és tot, i a més el meu físic també. Ni tan sols em sento dona, no em sento mereixedora. I això que tots som inestimables. Com costa creure-t'ho i tirar endavant.